Els ciutadans tenen fins a principis de febrer per votar els canvis d'usos o actuacions concretes de cara a la reforma de la Via Laietana. Hi ha un total de 116 propostes agrupades en 44 criteris generals. El termini s'ha ampliat segons fons municipals per donar l'oportunitat de participar al màxim nombre possible de ciutadans, un objectiu que també es va tenir en compte a l'hora de recollir els suggeriments. Que s'ha treballat també, en aquest cas, diferents sessions amb infants, justament perquè una de les coses que hem de poder treballar a la Via Laietana són els camins escolars, no? I que sí que s'ha buscat com tenir una pluralitat d'actors que fan servir la Via Laietana per veure com s'ha d'incidir justament per trencar aquesta frontera que acaba sent la Via Laietana. Les propostes agrupades com a dinamització de la Via Laietana van sorgir d'un procés de participació que es va fer durant mesos per conèixer les opinions dels veïns sobre els eixos que han de definir la transformació de la Via Laietana.